tornar enrere per tornar a viure totes les experiències amb els meus amics, els mestres i aquesta fabulosa escola. Però la vida és així, sempre tenim que fer un pas endavant per aconseguir el que volem i convertir-nos en uns adults de debò. Sabem que en aquests cursos hem tingut uns tutors i mestres molt importants per a nosaltres i ara els volem fer un petit agraïment per tot el que ens han ensenyat, el que hem après tots els anys i perquè s'ho mereixen això i més. Moltes gràcies per haver-nos format com a persones tots aquests anys. No deixarem mai de portar al cor la nostra estimada Escola Sant Miquel. Us estimem. És per això que demanem a l'escenari a Rosa, tutora d'infantil, a Marta, tutora de cicle inicial, a Laia, tutora de cicle mitjà, a Ànida de cinquè i a Anna, tutora de sisè.